VIP, Avinguda Salvador Dalí 87 de Figueres, patrocina aquest espai. La Unió Esportiva Figueres va fer un altre pas cap a la consecució del títol en imposar-se a domicili a la Gramenet B per 0-4. Els altempordanesos, malgrat el clar resultat, no van tenir tan fàcil com podia indicar el marcador, tot i que en tot moment van donar la sensació de ser un líder amb totes les credencials. Després d'una ocasió de Cruz al quart d'hora, Pol Compte, 15 minuts després, va ser objecte de penal que Totti va errar en primera instància, però que Pol Compte, molt atent, va corregir aprofitant el rebuig del porter local. D'aquesta manera arribava el primer gol de la tarda. El conjunt local va intentar trobar la igualada de forma immediata, però les ocasions de Pedrola, al minut 33, i Verastegui, poc abans del descans, van acabar en no res. Com a nota negativa, just abans de finalitzar la primera meitat, Orelles va haver de retirar lesionat i va donar pas al debut de Reig, que va arrodonir un molt bon partit. A la represa, la Gramenet va buscar per totes les vies la forma de batre Reig, però ho va haver de fer des d'un 0-2 en contra, ja que només començar la segona meitat, Cruz va deixar passar intel·ligentment una falta lateral de Serra per tal d'enganyar el porter local Pol. A partir d'aquest moment, un partit elèctric d'anada i tornada, on els dos equips van anar desaprofitant ocasions en les dues porteries. D'haver estat una mica més eficaços, els figuerencs podien haver aconseguit una golejada d'escàndol i la Gramenet B tampoc s'hagués quedat a 0. El Figueres va anar desaprofitant ocasions fins al tram final, entre elles una rematada de Caram, un gol anul·lat injustament a Teixi al minut 69 i dues ocasions claríssimes de Cruz, una d'ella amb penal inclòs, que no es va xiular. Cap a les acaballes del partit, Teixi va transformar magistralment una falta directa i va acabar en qualsevol possible somni de la Gramenet B. Mentre veia com en temps quasi de descompte, Sile feia el 0-4 definitiu.